Hola, amigues i amics! Ja ha arribat el Nadal! Sí, que bé! Ara estem uns dies de vacances. Tindrem regals, estarem en família. Podrem jugar. Sí, que divertit! Truquen al timbre. Ja vaig jo a obrir. Pregunta primer qui és. Qui és? Sóc jo, en Sam. Cada tío y yo de nada. Oh, quina sorpresa! Anem a jugar a cartes. Tachan! Mira, ximplet. Aquestes nenes i nens ja estan de vacances i tindran molt de temps lliure. Sí, ara podran fer moltes activitats amb la família, com caminar, comprar junts... Calla, ximplet! Vols deixar de donar bones idees? Hem d'aconseguir que es quedin a casa a jugar moltes hores davant de les pantalles i que mengin forces dolços. Tinc una idea brillant. Anirem a les cuines de tots els infants i els hi omplirem de forces dolços. Hola, Medi! Hola, Capi! Voleu jugar amb nosaltres virtualment? Hola, amigues i amics! I tant! Medi, mira allà al fons. Veig a la cuina l'escorbut, que ja n'està fent de les seves. Ostres, corre! Anem a ajudar-los! Talassa! Demeter! Ara em menjo un dònut. Escorbut, tenim un problema! Ai, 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 ai... Ai, em cremen el culet! Recordeu, nenes i nens, durant aquestes festes és important que controlem el consum de dolços. I no ens oblidem de seguir menjant aliments saludables com la fruita, la verdura... I aprofitar per fer activitats amb la família, com anar a caminar, Sortir amb la bicicleta, jugar junts... anar al parc... I no us oblideu de servir-vos el menjar que realment necessiteu. I de guardar per un altre moment les restes en una carmanyola. Ara què hi faig, amb tant de menjar? Quin mal de panxa! Gaudiu de les festes! festes!